Aquest és l'aspecte de la carretera de l'Avinguda Lluís Companys de Besalú, que ja s'ha reobert al trànsit després de setmanes tallada a causa d'un esvoranc. El forat, que va aparèixer amb les últimes pluges, s'ha hagut de reomplir amb material robust per resoldre les deficiències detectades al subsol de la via, construïda sobre la riera de Capellades, obligant a tallar la via 3 setmanes. S'han fet relativament llargues per algú i relativament curtes per algú altre. El que fem encara és tenir tancat aquest accés des de Lluís Companys a Carrer Major, perquè el que falta és acabar aquesta part encara. Però el més important que era obrir aquesta via, que és una via no només d'entrada per la gent que ve de fora, sinó per la gent del poble per anar d'una banda a l'altra. La valoració inicial de les obres era de 36.000 euros, però es preveu que el cost hagi estat 12.000 euros més car en haver de fer una reparació més robusta per les característiques del subsol de Besalú. En els últims anys, en aquest punt, havien aparegut esvorancs de forma reiterada. No és d'esperar que de forma així immediata hi hagi d'haver algun altre incident. Aquest era un lloc on ja anaven passant petits enfonsaments. S'ha reparat seguint totes les indicacions d'aquí que hi hàgim estat aquestes 3 setmanes. Per tant, tothom tranquil, que no s'ha d'enfonsar a curt termini absolutament res més a Besalú, i espero que sigui així. L'Ajuntament de Besalú ha sol·licitat una subvenció extraordinària a la Diputació de Girona per poder fer front a la despesa de les obres.